I sense més esperes, un fort aplaudiment per al grup de danses Trapits. Thank you.
Gràcies. Per a tot en general, la
Moltes gràcies. Me s'ha oblidat dir abans que, si no recorde mal, este ball el van ballar, la primera vegada que el va ballar el grup Dansers Cardaors, el van ballar així, en esta plaça. Eren les festes de Sant Marc, sempre dic Sant Bernat. Sant Marc, el ball de la bandera. Me recordo que van passar una vesprà molt bonica, però d'això fa més de 30 anys. Molt bé, on anem ara? Anem a fer una ronda de cant d'estil, cant d'estil valencià. Serà per els tres, farem el mateix estil, farem l'estil de l'1 i el 2. El cant d'estil s'estén sobretot per les comarques de l'Horta, la Ribera, a Cim pense que també arribaria segur, i un poquetet més cap al nord de l'Horta, el camp de Túria i això. L'1 i el 2. Thank you.
Hola. Continuem en una altra variant de U, en este cas també de Tavernes de la Vall Digna. És un U escolaritzat que també portem en repertori ja fa algun temps i que normalment tot el món el coneix com la Perla. Perla de l'U. Perla de l'U de Tavernes de la Vall Digna.
tornem a fer ja tot el que comença s'acaba i no volem despedir esta nit fent el ball més emblemàtic del grup i que pel que a Trapitz i a Benidorm el coneixem fora. I no pot ser un altre que l'Udador.